Hola, bona tarda, Gemma. Sí, el ple de març està a punt de començar aquí a la sala de plens de l'Ajuntament i aquesta sessió té previst aprovar una moció per declarar Santa Perpètua de Mogoda població lliure de qualsevol discriminació. La proposta mostra el rebuig a qualsevol expressió de caràcter racista o que impliqui discriminació racial o de qualsevol altra mena. La corporació s'assuma aquest 21 de març, el Dia Internacional per l'Eliminació de la Discriminació Racial, en record del mateix dia de 1960. Quan la policia va disparar contra un manifestant, una manifestació pacífica que protestava per les lleis de l'apartheid a Sud-àfrica i va matar 69 persones. A la moció, la corporació ratificarà el seu compromís de treballar per defensar sempre els valors de la convivència respectuosa amb la diversitat i es comprometrà a continuar aplicant una visió inclusiva en totes les polítiques municipals, revisant i modificant, si cal, aquells plans, festes, normatives que puguin tenir un biaix discriminatori o racista. Per últim, el ple afirmarà que seguirà vetllant de manera activa perquè no es produeixin actes de discriminació en cap servei o equipament de titularitat municipal o que sigui subvencionant amb fons públics. Està a punt de començar aquesta sessió plenària. Els regidors i de regidores ja estan ocupant els seus seients i ara sí, escoltarem a l'alcaldessa que donarà inici a aquesta sessió plenària ordinària corresponent al mes de març. Molt bé. Bona tarda a totes i a tots i benvinguts a la convocatòria del ple de la corporació del mes de març. Abans de començar, malauradament, hem de tornar a fer el minut de silenci tenint en compte el nombre de dones assassinades aquest mes. Companys, companyes, regidors, regidores, ciutadania present a la sala i que ens escolteu des de casa a través dels mitjans municipals, molt bona tarda. Tornem a iniciar el ple amb un minut de silenci per rebutjar les violències masclistes i les LGTBI-fòbiques en totes les seves formes. Aquest mes, les violències masclistes s'han emportat la vida de 8 persones, dues més que el mes anterior. 21 dones han sigut assassinades a hores d'ara aquest any 2024. Una xifra esgarrifosa que mes rere mes no deixa d'augmentar desmesuradament, tornant a deixar clar que hem de fer encara molt més per acabar amb aquesta xacra social des de les institucions i també de la mà de la ciutadania. Rebutgem i condemnem rotundament tot acte de violència masclista i amb aquest minut de silenci volem recordar a tota la ciutadania de Santa Perpètua que només entre totes i tots podem acabar amb aquesta violència. Us convido, doncs, a acompanyar-nos en aquest minut de silenci. Gràcies. I ara comencem amb l'ordre del dia del ple. D'alcaldia tenim l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària 2/2024. Algun comentari al respecte? No? Doncs donem l'acte per aprovada. De la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals tenim l'aprovació de l'expedient de modificació de crèdit número 12/2024. Té la paraula el ponent. Senyora alcaldessa, regidores, regidors, veïnes i veïns de Santa Perpètua, molt bona tarda. Estem davant de la modificació
del pressupost, modificació de crèdit 12-2024, amb un import de 235.614 en 10 euros. És una modificació que millorarà crèdit pressupostari per l'adquisició d'inversions en la compra d'una unitat de clima de l'edifici central de l'Ajuntament, perdonin. També, d'altra banda, millorarà la dotació, en aquest cas, per la factura del mes de desembre de l'eliminació de residus, urbans, l'Ecoparc. Així mateix, també millorarà el crèdit pressupostari per la signatura d'un conveni amb Creu Roja, que substituirà les funcions que fins ara venien prestant a través del cabal solidari del Banc d'Aliments, i d'altra banda també millores més petites, en aquest cas inversions a diferents serveis d'una escola bressol municipal. En tot cas, estem parlant d'això, d'una modificació pressupostària que no altera l'import del pressupost de 235.614 en 10 euros. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Alguna paraula? No? Doncs passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots favorables dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana i l'abstenció dels grups municipals del Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular i Grup de Ciutadans. Passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local amb l'aprovació de la nova numeració al carrer Sant Isidre, número 29A. Té la paraula el ponent. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Portem a aprovació la numeració del carrer Sant Isidre, número 29A, segons l'expedient que estava a disposició de vostès. En data 10 de maig de 2022, la Junta de Govern Local otorga llicència per a construcció d'habitatge al carrer Àngel Guimerà, número 13, d'aquesta localitat. En data 30 d'agost de 2023, mitjançant instància, es comunica a l'Ajuntament que l'accés a l'habitatge serà pel carrer Sant Isidre. Vist plànols de numeració aprovat a l'any 2007, l'habitatge amb adreça del carrer Àngel Guimerà, 13, no té assignat cap previsió de numeració al carrer Sant Isidre. Vist que la numeració del carrer Sant Isidre no hi ha possibilitat de donar una numeració correlativa i vist l'informe emès per la CAP de Serveis Urbans, Mobilitat i Canvi Climàtic de data 27 de febrer de 2024, és competència de l'administració local donar nom a les vies urbanes i carrers o espais públics, així com la numeració de diferents edificis, tal com es recull a la llei reguladora de les bases del règim local, llei 7/1985 de 2 d'abril, i per tot això sotmet a l'aprovació del ple el següent acord. Primer, aprovar la numeració del carrer Sant Isidre, número 29A, degut a la modificació de l'entrada principal d'aquest nou habitatge. Segon, notificar aquesta resolució als titulars de la finca objecte de numeració. Tercer, comunicar el present acord i transmetre un exemplar del plano a l'oficina del Servei de Correus Municipal, al registre de la propietat i a tots els departaments de l'Ajuntament afectats. I quart i darrer, remetre certificació del canvi a la delegació provincial de l'INE. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Algun comentari? Doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat per unanimitat. Passem a la part de mocions. Tenim la moció que presenten els grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes i Ciutadans sobre el Dia Internacional de l'Eliminació de la Discriminació Racial. Té la paraula la regidora. Moltíssimes gràcies, alcaldessa. Bona tarda a tothom. Avui portem aquesta moció al ple perquè es commemora el Dia Internacional per l'Eliminació de la Discriminació Racial en record del mateix dia de 1960, quan la policia va disparar contra una manifestació pacífica a Sud-àfrica i va matar 69 persones. Més de 60 anys després d'aquella matança, el racisme continua ben present arreu del món. I cada vegada comprovem que hi ha un augment preocupant dels discursos racistes i discriminatoris i un cert desacomplexament en aquestes actituds.
Un informe de l'Agència Europea de Drets Fonamentals demostra que les discriminacions per raó de la identitat ètnico-racial són freqüents en l'accés al treball, en un 29%, en l'habitatge, en un 23%, en l'educació, un 12%, o en els béns i serveis, en un 22%. Els delictes d'odi són els més freqüents a Catalunya i això que només es calcula que es denuncien al 14%. En aquest marc, el Parlament de Catalunya va aprovar el 30 de setembre del 2020 la Llei d'Igualtat de Tracte i No Discriminació i l'octubre del 23 el Compromís per un País Lliure de Racisme, que inclou 70 mesures a aplicar. En resum, els discursos d'odi són una vulneració intolerable dels drets humans i un atac a la societat en conjunt. Per això volem acordar el següent. Primer, declarar Santa Perpètua de Mogoda població lliure de qualsevol discriminació. Segon, el rebuig a qualsevol expressió de caràcter racista o que impliqui discriminació racial o de qualsevol altra mena. Tercer, rectificar el compromís de treballar per defensar sempre els valors de la convivència respectuosa amb la diversitat. Quart, continuar aplicant una visió inclusiva en totes les polítiques municipals, revisant i modificant, si cal, aquells plans, festes, normatives, etc., que puguin tenir un biaix discriminatori o racista. Cinquè, seguir vetllar de manera activa perquè no es produeixin actes de discriminació en cap servei o equipament de titularitat municipal o que estigui subvencionat amb els fons públics. I sisè, comunicar els presents acords al Govern de la Generalitat de Catalunya, als grups polítics del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes FMC i ACM. Gràcies. Gràcies, regidora. La senyora Júlia vol fer algun comentari? No? Vota a favor. Perfecte. Doncs subscriu. El Partit Popular també la subscriu, per tant, no cal que la votem. Doncs moltes gràcies i passem a la part de control d'alcaldia, que és la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern local. Alguna qüestió al respecte? Doncs passem a l'apartat de precs. Algun prec? Alguna pregunta? El senyor Joan Martínez té la paraula. Gràcies, alcaldessa, i gràcies a tothom que està aquí a la sala que ens acompanya, així com els que ens segueixen pels diferents mitjans de comunicació. Avui torno a prendre la paraula en nom del Partit Socialista per posar en relleu una qüestió alarmant que afecta directament la salut i el benestar dels nostres ciutadans. Recentment hem rebut informació preocupant que indica que el nostre municipi és considerat el més contaminat d'Espanya, juntament amb Mollet, en termes de partícules de 2,5 micres. Un tipus de contaminació que té un impacte significatiu a la salut respiratòria i cardiovascular de les persones. Aquesta situació no només és inacceptable, sinó que també requereix d'una acció immediata i efectiva per part del nostre govern municipal. Vam aprovar el pla de mobilitat que ens permetrà reduir aquest contaminant a mig termini i també la zona 30, però els recordo que també s'han negat en dues ocasions a modificar el reglament dels sords per incloure la prohibició de fer foc, activitat la qual és generadora d'aquestes partícules tan contaminants, i estic parlant que es va fer el ple de desembre i el mes passat. En aquest sentit, volem demanar quines mesures concretes s'estan prenent per reduir la concentració d'aquestes partícules al nostre municipi, quins recursos s'estan assignant per abordar aquesta problemàtica i com es pretén garantir la salut i la qualitat de vida dels nostres ciutadans enfront d'aquesta situació tan preocupant. És fonamental que es prenguin les accions necessàries per millorar la qualitat de l'aire i protegir la salut dels nostres veïns i familiars. Nosaltres tenim propostes. De fet, torno a repetir, el darrer ple i el de desembre li van proposar una que era ràpida, efectiva i de cost zero, i la resposta va ser negativa. Així doncs, els sol·licitem una resposta detallada i transparent del govern respecte a aquesta qüestió urgent, així com de les accions concretes i immediates i eficients per part del nostre govern municipal que hauran o haurien d'implementar. Gràcies. Molt bé, regidor. De forma transparent donarà resposta al senyor Sergi Hernández. Endavant. Bon dia a tota. Gràcies, alcaldessa. Bon dia a tota la sala, a tots els ciutadans i ciutadanes que ens escolten i a tots els regidors i regidores. Miri, senyor Joan, aquesta situació no és nova. De fet, a Santa Perpètua fa molts anys que des de que es va designar forma part de la zona d'especial protecció de l'àmbit 40, fet que fa que disposem des de fa molts anys ja un pla de millora de qualitat de l'aire i dir que això suposa va en coherència en un model de país i de ciutat que aquest ajuntament es troba defensant des de fa molts anys. Inicialment s'ha de preveure moltíssimes
de les actuacions, no només de les que vostè ja sap, sinó en la pròpia concepció del model de desenvolupament industrial i urbanístic del qual disposa Santa Perpètua. Fet que ens fa que siguem un municipi altament industrial, és cert, però que també disposem d'un municipi amb moltíssimes i moltíssims espais verds. Dit això, l'Ajuntament de Santa Perpètua disposa d'un pla de millora de qualitat de l'aire, fet que ja apunta, no?, una intencionalitat política, perquè aquests plans, recordem que són d'obligació disposar d'ells a municipis que tenen més de 100.000 habitants. Nosaltres en tenim 25.000, però ja disposem d'un pla per tal de regular aquestes actuacions. Recordar que un àmbit important per tindre en compte els efectes d'aquesta contaminació és que Santa Perpètua està trinxada per moltes infraestructures a vies que generen un alt índex de contaminació. Concretem la E15, la P7, la Nacional 152A, la C59, la B140, la B51, B141 i B142. Respecte a aquestes dades, per tal de defensar el model de país que volem impulsar, perquè és una qüestió, com deic, de model de país, apostem per una industrialització, però una indústria que sigui resilient i estigui adaptada al segle XXI, basada en les energies renovables, amb una mobilitat sostenible, fruit que és evident que l'Ajuntament de Santa Perpètua té un alt recorregut i un alt crèdit, no?, a nivell nacional i autonòmic. D'aquest percentatge de contaminació que vostè fa referència i que en som conscients, l'11% d'aquesta mobilitat, d'aquesta contaminació, és produïda només de l'àmbit del trànsit urbà. Pel que fa, el 90% d'aquesta contaminació prové d'aquestes vies, i principalment en l'àmbit dels trànsit de vehicles, sent aquesta xarxa, la P7, com ja hem apuntat moltes vegades, la principal causa de contaminants d'aquesta situació en el nostre municipi. Pel que fa a aquest article, hem de dir que és un article amb poca rigorositat periodística, perquè contradiu en una alta mesura les dades oficials de les estacions de mesura de contaminació de la Generalitat de Catalunya, que hi són fixes. Les dades que surten en aquest informe periodístic no tenen res a veure o són molt diferents a les que es poden veure, no?, als portals de les dades de les estacions meteorològiques. Recordem també que les mesures de PM2,5 no formen part de les estacions de mesures de l'àmbit, i és una contradicció també que faci o contradigui, no?, aquestes dades en l'àmbit de les estacions de Barcelona. Diu aquest article que Barcelona no forma part d'aquestes ciutats més contaminades, quan no és així, perquè el portal d'aquestes dades de la Generalitat sí que ho diuen. Els propers dies hem de dir que intentarem i treballarem per tal d'accedir també al criteri avaluatiu d'aquest informe tècnic. Nosaltres portem molts anys denunciant la situació de l'AP7, i per poder justificar aquesta situació de contaminació portem anys sistematitzant i avaluant l'impacte d'aquesta infraestructura, mantenint aquests indicadors, aquesta recollida de dades d'una manera sostinguda, perquè no es pot asseverar que un municipi està altament contaminat durant tot l'any quan no sabem tampoc el criteri de les mesures avaluatives d'aquest informe. Per dir que un municipi forma part o està molt contaminat durant tot l'any, s'ha de tindre una avaluació de dades que estigui sostinguda durant i amb un criteri de pressa d'aquestes dades, no? Hem de saber quan es va fer, en quin lloc i durant quant temps, igual que fa l'Ajuntament a través de la seva estació de control atmosfèric i les estacions d'unitat mòbil, que sap vostè que portem, no?, de la Diputació de Barcelona cada any. Per tant, posem en dubte, tant políticament com a nivell tècnic, aquest article. Pensem que no té un rèdit, un rigor periodístic, però en tot cas els propers dies intentarem poder accedir a aquest informe per veure a quin criteri científic s'ha seguit per tal d'avaluar, perquè els indicadors al que fa referència a l'article apunten a que s'ha fet una avaluació d'indicadors de la contaminació en un moment puntual i durant poc temps. Molt bé, moltes gràcies, regidor. Acabats els punts a l'ordre del dia, s'aixeca el ple. Molt bona nit a tothom.
Doncs només 18 minuts després de l'inici d'aquesta sessió plenària finalitza el ple de març, és el més curt d'aquest any, en plens ordinaris, i aquest ha aprovat com a punt principal una moció que declara Santa Perpètua població lliure de qualsevol discriminació. La proposta ha mostrat el rebuig a qualsevol expressió de caràcter racista o que impliqui discriminació racial o de qualsevol altra mena. La corporació se suma així el 21 de març, que és el Dia Internacional per l'Eliminació de la Discriminació Racial. La corporació ha ratificat el seu compromís de treballar per defensar sempre els valors de la convivència respectuosa amb la diversitat i s'ha compromès a continuar aplicant una visió inclusiva en totes les polítiques municipals, revisant i modificant, si cal, aquells plans o festes o normatives que puguin tenir un biaix discriminatori o racista. Un altre punt de l'ordre del dia que s'ha aprovat ha estat una modificació de crèdit per valor de 235.614 euros que dotarà de pressupost algunes inversions menors, segons ha pogut detallar el regidor de Serveis Econòmics, Adelino Macías. I això ha estat principalment el que ha donat de si aquesta sessió plenària, que els informarem amb més detall a les diferents espais d'informació local, a Ràdio Santa Perpètua. Gràcies per la vostra atenció.